Bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui tenim dos convidats que no havien xafat abans este plató i que tindrem el plaer de conèixer-los d'immediat, perquè avui són molts, com sempre, els temes que tenim damunt de la taula, encara que intentarem donar-li prioritat a dos, aprofitant que tenim a aquestes persones avui així en el nostre plató de telesats a fora, en la cafetera. Així, després, coneguem ja sense més preàmbuls, es començant per la meva escàrrega, don Ignasi Malonda, empresari jubilat. Bona nit. Bona nit i gràcies per la invitació. Sempre benvingut a aquesta casa. I jo sempre ben content d'estar ací. Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, Júpera. Què tal? Bé, a debatre els temes d'actualitat. Temes que són, crec que avui, molt, molt interessants, com intentem que siguin totes les setmanes. I un dels convidats nou en esta tertúlia i esperem que no siga la primera vegada tan sols. Don Joan Siscar, president de la plataforma Salvem, el parc de Sant Pere. Bona nit, benvingut. Bona nit, moltes gràcies per donar-vos l'oportunitat de d'estar ací. Una nova experiència, no? Sí, sí. Sempre és positiu. Sempre és positiu, sí. I un home que jo no sé exactament si s'ha on clavat perquè té que torejar per Xicolines, per Veròniques i per el que siga. Paco Esquivà, president de Fera Veïns, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, agraït que ens convides. Com està, com va anar per presidència? Perquè cosetes esteu fent i sense parar, eh? Sí, estem es començant a fer coses. El primer que havíem de fer era apassiguar un poc els ànims després d'una d'una època que va estar un poc convulsa, però ara crec que estem logrant apaciguar-ho i començar a fer col·lis. Doncs pues anem, anem allà i també parlarem dels temes que esteu portant a terme en estos dies. I aprofitant que tenim el president de la plataforma, salvem el parc de Sant Pere. Lògicament, el primer tema hauria de ser este. El que sí que vos demana, per favor, als convidats, és que tinguem una exposició màxima de dos minuts i a partir d'ací entrarem a debatre si cal eh, menester. No? Perquè, Joan, eh, per què? Del per què aquesta plataforma? Eh, bueno, el, el per què de la plataforma és perquè resulta que van vore, es va presentar la, el projecte el senyor alcalde i crec que també Guillermo Barber en una reunió de veïns va presentar un projecte de, de remodelació, o sigui, de, de canviar el model del de que és el, el parc. I, I el veïnat de manera espontània va anar i no, no li va agradar al, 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 al no, no es va agradar el, el projecte que hi havia. Eh, no es va agradar perquè mm, incloïa una sèrie de, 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 de coses, de canvis que, estructurals que, que, que pensava molta gent i, est, i molta gent que estem d'acord, que no calia i també que estava també el tema de, de, dels diners, que estava, era gastar-se molts diners per una cosa que realment no, no, no feia falta. I la gent pues, mirava al rededor de, de, del barri, els carrers eh, i tot el que hi ha al rededor i diuen bueno, pues, n'hi ha, ha, llocs on gastar-se els diners. I va ser això, i va ser, ahí va sorgir un moviment espontani i com van, van conèixer gent del barri que no nos coneixíem i mos vam ajuntar i vam fer l'associació la, i sí, jo estic de president d'accident de, de, sí, perquè això és una cosa que no, no saps mai i va una, ser això una, una reunió espontània, Ignasi quan hi ha gent que diu que això està polititzat, jo no vaig entrar en la dinàmica mm -hmm. o en la polèmica en este cas però què penses tu al respecte? Bé, jo m'escut encara, en tot el respecte al nostre amic que avui mos acompanya tinc que dir que ell no estava en aquest moment però jo li puc recordar jo sóc sempre el que recorde perquè sóc el més major. A mi no em van preguntar com seria el Parc Sant Pere quan es va inaugurar, quan es va fer, i jo era concejal. Res més, després ja entrarem. Parlem, parlem en aquest cas eh, per part de la Federació este, de Veïns. És només per parlar del talent sí, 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 de cada un. Sí, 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 sí. No, no, del talent de cada un. Sí, sí, sí. En aquest cas, eh, Paco, en la Federació, mm. algo té que dir, lògicament, perquè vosaltres representeu a tota, a tota Gandia. Quins són els comentaris que heu sentit dins de la Federació, de, de Fet de Veïns? Eh, Bé, bueno, eh, FEDA Veïns representa totes les associacions veïnals que estan federades. En aquest cas eh, l'associació esta no, no demanarà mai estar federada, entonces jo tinc que assenyir-me a lo que mos diuen des de la nostra associació federada, que és Roig de Corella i des de la Junta de Districte, des d'allí. Eh, anem a vore. Eh, a mi lo que m'agradaria des de FEDA Veïns és que s'escoltara a tots, a quants més veïns possible, millor. Eh, crec que és un problema que tenen que han de solucionar, que crec que estan solucionant d'alguna manera. Eh, estan ajuntant-se en, en, presidents de finques i tal, tal. Eh, que arribaren a un acord com més ampli millor, perquè al final els veïns són els que, tenen, els que saben el parc que, que volen. Eh, jo comprenc que això, quan pego comprenc que el parc està per a rehabilitar-se, perquè tot, to el món creuen que està per a rehabilitar-se. Mm arribarà Entonces, arribar a un entente entre les dues parts, Serà complicat perquè veure, el, el, govern que tindrà les idees clares i sap el que vol fer i hem que de deixar-lo, però això l'han votat els ciutadans i n'hi ha que deixar-lo fer. I realment crec que hauríem d'escoltar els veïns, estar escoltant-se, altres diuen que no està escoltant-se, des, de la des de la nostra junta, de, de la nostra associació veïnal, eh, de moment eh, diuen que estan tractant-ho en juntes de dictista i, en, i en reunions amb Guillermo Barber i més no puc dir, eh, encara no hem tractant molt altres aquest tema en junta de, de directiva de FEDAVENS perquè no s'ha portat el tema quan hi hagi una postura oficial de FEDAVENS, es eh, suposa que, que eixirem. En una, en una cosa que coincidirem, eh, Miquel, i és que contentar a tots és impossible. Vinga per a on vinga, eh, no sé, la proposta, el que escolten, el que vagin o el que estiguen. I, i, això està bé, perquè si contentares a tots volria dir que no estàs fent bé les coses. Aleshores, sempre hi ha d'haver algú discordant. Però bé, en el tema del Parc de Sant Pere, ara, per exemple, veiem en la taula si els, els comentaris van tots a una, és a dir, s'ha de remodelar, hi ha ja que veure què s'ha de fer i com s'ha de fer. Però bé, el que no podia ser era com al principi, que allò paixia una pilota anava fins ben grossa. Allí eh, eh, volien salvar el parc, en tots els respectes, és que en la vida han anat al parc. Oiga, ja, no els veïns, si tenen alguna cosa que dir, aportaran. El govern vol fer un projecte. Pues ara, per exemple, gràcies a aquestes reunions, quatre o cinc reunions que s'hagin fet, eh, pues ja no va el quiosc i eh, pues ja no va, eh, per exemple, ja no es tomba el eh, que era eh, el, el perímetre. Doncs sí, pues mira, pues en tu dones, jo dono, que en definitiva també és el que està bé. Entre no consultar res com dia nació i, i, i consultar-ho tot i que no el deixen fer, està el terme mig, que és escoltar i tu intentar, pues, dir de el que pugues fer clar, sorpresa també me causa que ara els veïns es preocupen pels carrers del voltant de Roig de Corella, en tots els respectes. Per què? És que antes no estaven per asfaltar? O és que s'han d'asfaltar des que fa... Home, que és un poquet coherès, no? Si els carrers del districte, que és molt utilitzat i és molt gran districte, estaven feix pols, ho estaven abans. Oiga, mire, arreglem el parc i si pot ser també això, no fem aquesta demagogia, els diners del parc per als carrers, no? Perquè no és aixina. En aquest cas, això que està subvencionant i el govern vol fer-la, doncs, acertarà o, o no l'acertarà, però també hi ha que deixar lo fer. En aquest cas, eh, Joan, en quin punt estem en el parc? Home, jo m'agradaria matisar perquè sembla que, que, que aneu tots contra, no, contra, no, no, contra algú, no, no, contra no, això, però bé, no. matisem, matisem algunes coses. Home, el problema és que, evidentment, els carrers van deteriorant-se, això està clar. El que, el que diguem nosaltres és, a veure, hi ha diners per a... Per a hi ha, quasi 100 milions de pessetes, 600.000 euros, per a canviar un model, el que has dit tu, remodelar, que no volen que es remodelen, no volen que n'hi hagi un altre model, volen que s'arregli, que es rehabilite, que es posin jocs infantils, que es posin jocs eh, per a majors, que es millore les rampes d'accés, que això ha estat abandonat durant molts anys, ha estat mol, molts anys durant, eh, altres governs ho, ho han tingut abandonat. Este govern també ho ha tingut eh, abandonat i ara vol fer i vol tirar a la casa per la finestra. Nosaltres diguem, bueno, a veure, tu tens els diners i, i che, que ha estat ahir, però això on s'ha vist? És que això és molt curiós, que, que tu li digues a un govern, no el gastes tants diners ahir, gasta-te'ls arreglant més coses del barri i repartir els diners millors. Avui dia, conforme està la situació, la gent és molt sensible a, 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 en què es gasten els diners, com es gasten els diners públics, perquè es diu, si són diners que venen de la Generalitat, que no hi de la butxaca, al final, i al, al, cap i a la fi, els diners venen de totes les nostres butxaques. Diguem, això està més que l'aigua. I, i clar, eh, clar, el dones contra dius, che, ara estan diguem-me que sí que hi ha diners per a, per, a, per, a, per a remodelar, per a canviar de dalt a baix el parc. Home, gasta't els diners arreglant les arrels, gasta els quals diners eh, netejant el, el circuit d'aigua que hi ha a, a l'interior, eh, fes una sèrie de coses i si els sobren els diners, que ens sobrarien, Eh, perquè el que plantegem és, és una, una, una rehabilitació. La paraula ha de ser rehabilitació i un arreglo. Van a sobrar diners, arreglar tres coses, utilitza més diners d'una manera lògica... Això. I a mi, de veritat, que, que m'agradaria eh, parlar d'una manera cordial i dialogar en el, en el govern i, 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 i d'això. estem encantats de que es gasteu els diners en el parc, és perfecte, és, és, està molt bé, però per què ha de ser un projecte que vinga de l'Ajuntament, que no porta ben en el seu programa electoral i que d'alguna manera volen posar sobre eh, allí damunt, sobre la taula, i, i sense, sense dialogar. I realment la gent no es, menet, no es mobilitzaria si, no, si la gent no vegerà que és un poc d'esficàcia. Si però tu li, planteges a planteges una persona, mira, este parc, el veus, li dius, van a gastar-se 100 milions de pesetes, així, 6.000 euros. Trobes tu que és això? però, per, per aquí, i què volen fer? Ah, mira, si volen rebaixar aquestes llomes, volen posar damunt de les llomes uns, uns, uns jocs infantils, uns columpios, fer allí, fer uns marges, fer uns camins pel mig, tal, uns marges de pedra, eh, un camí per darrere... Clar, la gent diu, per a què? És es que el problema... La, la, la pregunta és, per a què? Clar, entonces el que passa... Acabe ja, acabe ja, ja ho sé que no vull que... No, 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 ja que estendri que ja que deixar parlar a tots. Clar, la cosa és que no, no volem enfrontar-nos a ningú, volem que hi hagi diàleg i, que, i, que, i, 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 és meravellós que vulguin, que uh, arreglar molt el parc, però a quin model volem, quin model es vol. D'esta de, de manera, jo de moment porte dos paraules claus, diàleg, diàleg, Mira, eixa paraula ha dit diverses vegades. Sí. Jo, eh, en la primera intervenció, només volia saber també el talent del que representava aquestes persones i estic veient que el talent és molt obert. Si és molt obert, jo estic segur que van entendre's en, els, en un percentatge altíssim, perquè és una demostració palpable de ciutadania. I a mi el que m'agrada és que la ciutadania i el que ostenta el poder vagin de la mà el millor i el més possible. Però he que de deixar clar una cosa. I lo primer és perquè el talent és important. L'entendiment és important. Però al final, L'únic que queda és que algú té que de decidir i decideix aquell que governa. I governa perquè n'hi ha 18.000 votants eh, gandienses que li han donat la majoria. I que ell no pot retrotraer-se antes de les de les eleccions i dir, bueno, jo sóc un homès dels que estan en els 25 puestos de, de l'Ajuntament i, per tant, el que diga la majoria, no? Entonces, la majoria seria el que havia ocorrit des de fa quatre anys, quasi tres anys i mig, per carrer. I ha ocorrit tantíssimes coses que ens ha donat eh, diguem, molta negativitat en la, ciutat, en la ciutadania. Dos anys i pico, dos anys, és quan es comença governant l'actual alcalde i ja vos convoca, o almenys hi ha ja l'interès li al Parc Sant Pere i en principi no n'hi ha, no ha contestació, però després sí. Per què? Doncs pues perquè és lògic. N'hi ha uns veïns que, ha explicat bé, n'hi ha altres qüestions en la barriada que podrien dedicar-se uns quarts diners i no centralitzar-ho tot en el parc. Opinió també acceptar per mi, però jo no sóc ningú. Jo sí si sóc un veí més que al meu costat, a l'esquerra o a la dreta, n'hi ha una altra persona que pensa igual o distint a mi. Això és el que tracta de dir avui, perquè com ha vist el talent, eh, jo venia un poquet preparat a tindre una discussió forta, no, no, per les lectures de la premsa. Les lectures de la premsa jo tinc que també creure'm que són correctes. Jo no puc pensar que el que escriu no escriu bé. I a mi m'havia donat la sensació de que està veu en un palo i en una... i algo més i en un llàtic de veres. I veig això, lògicament, és precís que vos entengueu perquè Ara... porta un percentatge altíssim <coughs> de legitimitat el que aporta aquesta idea. I vosaltres també, com a veïns i com a organització. I com això és es respetable, eh, jo no puc fer eh, sang. Simplement voldria que, vos, que de moment estem arribant a un, un consens. Ara jo per al·lusió se'l donaré a la paraula, Joan, però m'agradaria saber què és el que em pensa Paco Escrivà, perquè també s'ha apuntat des d'aquest de costat, per part d'Ignasi, que abans es feien les coses sense consultar. Avui a mi em consta que com a mínim han hi ha hagut quatre reunions. Eh, més tira i afloja, més afloja i tira, però quatre reunions. Eh, això és el que toca no? per a poder arribar eh, a un consens el més apropat possible entre els polítics i els ciutadans. Sí, jo fer-li un incís a Joan, eh, eh jo no, estic en contra, estic a favor dels veïns, sempre t'ho he dit. Eh, és, és la primera volta que parlem, però sempre, sí. jo sempre dic que tinc que estar a favor de, dels veïns. Anem a veure, el que jo penso és que eh, per cada problema que sorgís en una comunitat de propietaris no podem fer salve amb la comunitat de propietaris eh, les Amèriques. Entonces, de cada problema no podem fer ho tenim que portar uns causes, encauzar les coses per, per diguem, un oficialisme que n'hi ha. Entonces, mm -hmm. Crec que el, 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 vostre problema el teníeu que haver causat des, de, des, des de la Federació de Veu a Xina, el teníeu que haver causat des de l'Associació de Veïns de Roig de Corella. Mm -hmm de la Associació de Veïns de Roig de Corella, ens haver demanat ajuda o l'apoll o el recolzament a fer de veïns i fer de veïns haver eixit públicament i haver apoyat eh, amb el millor la vostra Perdona, postura. Però, millor no haver eixit públicament haver bueno, i ten haver anat a l'alcaldia... Bueno, haver, anat i haver, i haver negociat. Correcte. Vale. Eh, és el que estic dient. Entonces, a, a, estic a favor de que parlen amb vosaltres, sí. eh? però, però de totes jo totes. Jo crec tot el que el millor que n'hi ha... A més, el que, sí, primer sí, que vaig sí. dir és que n'hi que dialogar. Mira, jo puc dir-te dir que m'he posat en contacte amb la, amb la presidenta de l'associació. La, Ho he intentat, per activa, per passiva, per WhatsApp, cridant, i no he rebut ninguna contestació. No he rebut ninguna contestació. He dit, mira, soc tal, tal, tal. Hem eh, pues anat sí. a les juntes de, de districte allí no hi havia ningú representant de la societat de Reis de, de, de Corella. M'alegra molt que em digues això, perquè el el telèfon, també que... demanarem estar, formar sí. part de la, de, de, la, de la federació, perquè crec que, que és, una, és un cauce més per a participar i, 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 i sí, ja, jo... ja, ja t'avance que la nostra, la nostra idea és això. I ja el dic, nosaltres vam intentar, per activa i per passiva, posar-nos en contacte en l'associació, la, la, i és una associació que està, eh, per dir-ho d'una manera políticament correcta, hibernada, está, no, no està no massa activa. Doncs pues a lo millor no teniu si que vindre a buscar-nos a nosaltres, a fer de vins, Mira. i nosaltres a lo millor haurem pogut fer ja. alguna cosa, haver, em... haver activat un poc el no tema. No passa res, que no és... mos podem en contacte... Vull dir que jo no estic i... en contra, estic no, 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 a favor no, no. de... No, no, estic a favor de... Crec... de... de tot el... un, un segon, també vull dir una cosa, que és la meva obsessió Eh, i ho porta parlat en Andrés Puig, que és el consejal que correspon a Participació Ciutadana. Eh, este, este, este govern, l'anterior, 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 i fa no sé quants, tots diuen que volen una participació ciutadana. La carta de participació ciutadana no està portant-se a terme. No ho dic però, jo. Però perdona, Paco, que el tall... No està un poquet caduca, aquesta carta? Bueno, està caduca, però per lo menos si s'aplicara aquesta claro. carta de participació, aquesta que tenim. Jo sou partidari no de que es renove. Claro. Però aquesta carta de participació ciutadana que tenim, aprofitem-la. No, no és, un, no és un, una crítica a este govern ni a l'Ate ni a l'Ate, és una crítica en total a tots els governs que n'hi ha hagut. La capa participacional diu que les juntes de districte mos tenen que deixar parlar mm. i haurien de votar alguns projectes se suposa que el govern ha de fer el projecte que vol perquè per això l'han votat. Però n'hi ha projectes que si tu el però portares a la Junta... que també estaria bé que els projectes que, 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 que presenta el govern hagin estat primer en el programa electoral. Que per a, que per home, el però programa tu, electoral, una remodelació no... d'un parc jo crec que no és una cosa que es porta en un programa electoral. Mm, que... N'hi ha moltes altres coses que es porten. Eh? Bueno, bé, sí, però, però, però que... no pot, en un programa electoral no, tinc, no pot per dir, sí, vaig sí, a remodelar este carrer, este l'altre, sí, se suposa sí, sí. que n'hi ha unes coses que el govern eh, deu anar fent per millorar-ho en dia. Sí, sí, això està clar. Un segon, un segon. Sí. Entonces, si la carta de participació es portarà a terme, tal com diu, per lo menos el problema és es que es llevarien els problemes, li ho ha dit a Andrés, li ho ha dit a Víctor, li ho ha dit a tot el món. Si tu portes este projecte, abans de te dir que vas a fer este projecte, el portes a la Junta de Districte i el de la Junta, i el, i el diuen, pues mira, volem millorar això, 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 antes d'això es lleven uns problemes polítics jo crec que són ells els que llevarien un problema perquè ara, ara si us pareix anem a pegar la volta a la tortilla Miquel perquè considera que a lo millor aquesta remodelació que com veu dir eh, Joan no anava en el programa electoral pot arribar perquè alguns veïns diuen és es que el parc tal com està és es un perill no m'agrada, què és el que passa? no pot ser que també hi hagi uns veïns que diguen canvieu-me el parc eh, clar, perquè això no, és un niu de droga o, perdona l'expressió o, o de jeringuilles que s'han trobat Joan, o que de lo saps. siga el fet de que tu, de que tu rebaixis unes i facis uns camins i uns marges, això no et lleva a la droga. El que lleva a la droga és que Iñesga, que és el que hem insistit els veïns, el parc no estava tancant-se. Va ser la impressió nostra dels veïns de tanqueu el parc per la nit, feu el favor... I doncs, ahir està, està tancant-se i ara ja és... Eixa sensació de seguretat està ja allà. Què és el que ha passat també? Per, eh, hem estat pressionant eh, eh nosaltres també perquè hi gent vigilant. És que lo de la droga i tot això, això se'n va si tu tens un vigilant. Mira, de fa un parell de dies o tres, jo trobo que també per pressió me mediàtica nostra, o no, o no, no ho sé, eh, però segurament sí, espere que sí, perquè el que no plora en aquest país no, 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 si no si mos si enganyem. és no, doncs, clar, per pressió de dir, volen que hi hagi vigilància, doncs pues ha una persona que està ahí vigilant i pegant voltes. Això és el que fa que, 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 que la gent que, que puga consumir no estiga. El fet que es tanqui per la nit jo he vist tancar-los i arreplegar a xicons i tal i qual i se'n tira fora. Clar, ja no estan còmodes, ja no van ahir eh? i aquest problema està desactivant-se d'alguna manera. És una manera de desactivar-lo. Permitiu-me que li passi la paraula sí. a Miquel perquè també podíem dir una cosa i continuar dient que la meua funció sí és moderar, no criticar, però estem parlant de quants eh, socis? Aproximadament no socis. Estem, eh, estem al voltant dels de, de, 300 socis. 300 sobre 15.000 del barri de de Corella. Sí. Què passa? <laughs> Independentment del soroll o no que puguen fer eh, 333 o 40 veïns, és clar, l'exemple està clar. I disculpa, perdona, una matització. Han signat el... El, les nostres reivindicacions, 4.000 veïns. 4.000 veïns, correcte. En aquest cas, les reivindicacions que apuntava, per exemple, de, de, de seguretat, antes estaven i no feia ningú soroll és a dir, a lo millor posant uns focos o il·luminant bé el parc, tancant el condó humana, posant la necessitat, i fins i tot una garita si vols per a la policia local. Era fàcil, fàcil. però ningú ni plorava ni mamava. És a dir, això és lo trist. El pare de Sant Pere estava oblidat, però oblidat per part d'aquí, del govern, Molt bien, ah. i dels veïns. Bé, clar, jo no he vist mai una manifestació, tots els respectes World War, o el vol, o aquests enconaments, moltes vegades en situacions, no existia el Parc de Sant Pere, i mira que fa anys que està fet. Aleshores, això és lo que fa un cert olor, no? A dir, així què passa? Antes era tot bo, efectivament... No, no i... era tot bo. Però ningú dia res, ningú li preocupava salvar el parc ja. ni, ni quan tot i tenen raó moltes vegades que a lo millor es canvia açò i es pot canviar, que el govern ha arribat a algunes mm. modificacions parlant en els veïns «bienvenidos», sí, o sigui, clar, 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 preocupava clar. El, el quiosco per exemple això, que si donaria sobre el musical i tal pues se lleva. Mm. Que si el trencadís diguis no apanya... Correcte, la primera me mesura que vam prendre va ser no llevar lo que era el perímetre. Doncs pues muy bien, ara anem a Quina era la problemàtica? Les llomes de les muntanyes. Clar, és no, es que està dissenyat en els anys tal i això dels arbres... és es que ací tocar un arbre pareix que toques més que una persona. Un poquito de respeto por favor, un poquito. Entonces hi que vore que antes no es mobilitzava, no existia ni el parc de Sant Pere ni es veïns de Sant Pere i ara que algú intenta arreglar algo, tocar algo. Arreglar no, remodelar de dalt a baix. Simplement tocar a algo mm. o algú dels veïns de Rois de Corea i deixar bon voten. Això és lo trist. Que devia haver-se fet antes, eixes formes de votar, aquestes formes de reclamar-se al mm. el Parc. Eh, que és lo que jo tiré a faltar, que ara sí... Jo t'explico un poquitiu... Perdona, perdona un moment, que... Ignacio volia apuntar algo i després ja per a l'ici... Va, va Toscar a mi... Que... No, Toscar a tu crec que no, eh? No, crec que no. bueno, sí, bueno un poquitiu sí, però bé. Eh, has fet ús tu i, i algú més de seguretat i vigilància. Exacte. Vale? Correcte? Però si és que jo estic segur que això li ho dius a l'alcaldia, li dius al delegat corresponent i això és un fet immediatament. Sí, Si no de 24 hores, de dues setmanes i si no de setmanes eh, eh, modificar pressupost com és natural i, i donar partida per a poder fer ixa, eh, eixa qüestió. Més que res perquè a més dones un o dos o tres llocs de treball per postre, que necessitats estem. O sigui que és en dues direccions. Vale? Però, de veres, no, de, no deus d'estar molest perquè nosaltres en ningú moment, eh, jo per lo menos, ja t'he dit eh, alegrat del teu talent, m'ha alegrat de com s'estàs exposant estàs un. però jo també tinc que dir-te, el part de Sant Pere no és vostre, és meu també. Evidentment. Pues, això és el que vull que tingueu, no, que no va per tu, va per la massa. Sí, sí, sí. Quan has comentat que tu has fet ben rectificar, eh, són 300, però els eh, que han signat són 4.000, sobre 15.000, un percentatge. Per per no, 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 un percentatge alt, no, eh, cuidao. Molt alt. Que potser jo des de la platja també estic en tu, però si és que no estem en contra del PP o en contra dels veïns. Exacte, no va? estem en contra de ningú. I això és el tema. Estem entonces, a favor pues del pues Doncs esteu en el lloc que toca per a mantenir moltes reunions, moltes. Sí, sí, Això sí, era sí. bulludió. Sí, sí, Nosaltres sí. en teníem un fum perquè eren pocs consexuals sí, i tenies no que acudir a molt en el seu dia. Sí, Però si és necessari si signa, el que sí, tu estàs dient. Vaig donar-te la paraula, Joan, i fer, si em permites, també eh, un matís. De fet, jo avui no he volgut portar cap de polític perquè veig que intentem de totes Quintes totes, efectivament que això és un tema Clarament. que, que, que sense... és de ciutadans, una clar. i dos, no anem tan en contra en teua quan de moment estic considerant que en, en un 90% de lo que s'ha parlat sí, estic... esteu tots d'acord Consegüentment. Mos queden cinc minuts, eh, tens el minut i mig que el correspon per anar tancant el tema. No, no, el, el que jo volia comentar també és... és, és eh, està, estava comentant-me... Eh, eh, Ignasi. Eh, Ignasi. No, Juan. Ah, no, Miquel. Miquel, Miquel, perdó. Eh, el tema de, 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 que, de per què no ens hem mobilitzat. Mira, jo, jo sempre... Jo he sigut president de, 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 de l'AMPA de, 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 del centre on va la meva filla. Eh, en el seu moment, Mm, estaven governant socialistes en Gandia, van plantar una antena de telefonia mòbil just en front de, de, del col·legi. No, jo, la, la allí davant, en primera plana del Levante, protestant i manifestant en contra de l'Ajuntament. Van tenir reunions en membres de l'Ajuntament, en, en Orengo, en, en Lidovina, en Peris van, jo vaig tindre enfrontaments desagradables en, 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 en gent del govern. Jo, a mi, jo em mobilitzé quan hi ha una cosa que, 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 claro, que m'afecta, es que molesta. No Efectivament. Ningú, claro. I és clar, eh, el, el que, ja vos dic, ahir va haver, va haver una mobilització molt forta i, i, a mi em igual que governaren rogets, blavets, que verdets, claro, em i igual. I, si, I si entraren uns altres i volguessin fer la mateixa remodelació, ahir estaríem Ahí estaría marcado el cañón. Entonces, ahí, ahí estaría marcado sí, el cañón. Y no vos digo una cosa. Efectiva, lo que ya no me están sí, claro. es, borre, por ejemplo, en una asamblea o en una reunión sí, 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 de Salveme el Par, a carácteres que ya se ve que hay en todo es puesto. O sea, tú me dices todo es respeto. Yo no demandé, yo cuando falle una asamblea, yo no demando el carnet a ninguno. Si no yo no demando el carnet a ninguno. Tú tenés el carnet I, que es el DNI. Ese es el problema, i que jo, el número y la foto, sí, todos somos coneguem. Ese es el problema, ese es el carnet que preocupa. Que en una reunión, al que tú vos defendes lo teu, en todo es respeto. tenen tota la, la raó que pugues tindre. I els teus veïns, per dir-ho així, entre sí, cometes, sí, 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 sí. els teus veïns, resulta... Entre cometes, no, sense cometes, molt sí, veïns. però vull dir-te jo, per no sectoritzar, dir, sí. mira, els de salvem i els de no salvem. No, no. Mm. Resulta que en aquestes reunions veus els caràcters que miré. Tal, tal, vegada, Paco, tal vegada, Paco, i tu poses punt i final, que ens queden dos minuts, eh, tal vegada eh, el problema radica en que la gent de bona voluntat, com estem veient, que és eh, Joan Siscar i la gent que està al seu costat, eh pequen un poc de de entre cometes ignorants perquè els altres sí que s'aprofiten, els altres sí que s'aprofiten no d'aquest moviment. No digues si volen confiats. O confiats. <laughs> confiats, perquè... perquè els altres sí que s'aprofiten claro de, sí. de, de, claro de, de, claro de, la que sí. política. Es que, eh, um, sí, sí, Després, sí, si vols, continuem sí, sí, sí en sí, per favor, per favor, sí. No ho sé, veure, jo crec que, que, que com tot en esta vida, i més ara que anem cara, cap a unes eleccions, el que, el que agarra un tema per davant intenta polititzar-lo, si pot, o intenta... Jo crec que ells deuen de ser prou listos per a no deixar que, que el tema es politici. Eh, A veure, així jo tinc clar. Joan està dient tu. Fa falta una remodelació... Rehabilitació. Una re rehabilitació. Sí, no, perquè remodelació és canviar el model. Bueno, una rehabilitació... Sí, sí, un arreglo i posar-lo al dia eh, i llevar-li la cara i fer-ho bé. Estan tots d'acord en això. Clar. Eh, diàleg. És que no n'hi ha més. Sí, sí. És que diàleg. Sí, eh, no els no veïns no saben el lo que volen i l'Ajuntament... Lo que Deu de remodelar-lo, perquè rehabilitar-lo, perdona. Deu de rehabilitar-lo perquè està per a rehabilitar. Eh, jo, encara que tardarà més, diàleg, com en tot, és ah. que de veure, no n'hi ha més. Eh, diàleg. Jo no he ocupat el temps, però va tenir un segon. Jo no veig que es res en Benepescar, saps per què? Perquè no existís res. I va estar l'alcalde un senyor que a més estava disposta en mi a que el poble no fora de Gandia. Val? O sea, que és es que la història m'os porta i jo m'alegre de conèixer-te ui personalment a comprovar que són Jo són de armes tomar, eh? Són de armes tomar, eh? És molt difícil eh estar en les dues parts eh pas. eh ser fer un moviment de veïns per a reivindicar unes coses i, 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 tots, i estic d'acord amb tu, eh, eh, tots els polítics, eh, eh quan entren al govern, volen la participació ciutadana, okay, sí, sí, ja sí, ja no, tot, perfecte, tot és meravellós. <laughs> ah, alerta! Bé, perfecte, quan els quan, quan els tenim de cara, perfecte, sí. però quan els tenim d'enfront, hi ha ixen els mecanismes Totalment de defensa. són els mecanismes de defensa? Són quatre gats. Sí, que sí. Següent mecanisme de defensa. Estan polititzats. Eh, tenim els carrers, com dia ell, el, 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 són els de sempre, tal i tu dius, xe, però si jo no estic en ningú partit, jo el que estic defendent és, lo, és, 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 no és, que és, és el que tinc a dir en front. Pues, però que van fer, seguida. La perolada que vam fer va, va ser una perolada de gent que, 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 era, que era normal i, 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 era del, del barri i això. Posem un cartellet, eh, mos posen una multa de 700 euros i resulta que som a l'endemà eh, i gent premsa que som nosaltres que estem fent xantatge. I jo dic, ostres, el món és al revés. Per posar un cartellet eh, mos posen una multa. Continuarem, fi, continuarem, amb la segon part perquè el tema... Sí, te porta, tema m'agradaria to tocar. -lo. Porto, porto, polèmica i el que sí que vaig a dir en aquest cas, eh, Joan, el disculpes, ha dit la oh, paraula sí, ignorants sí, sí. quan era perfectament el que ha apuntat sí. Ignasi, confiats. Eh, el dit, una xicoteta de paraula brevíssima i tornem d'immediat. Tornem, tornem amb tots vostès eh, amb aquest tema tan interessant com és eh, Salvem el Parc Sant Pere, les opinions que estan vertint-se així, en consens, sobretot, pense que de moment, eh, Joan, en un 90% esteu coincidint. Tal vegada la paraula rehabilitació no és la que toca o sí que és la que toca, que és el que demaneu vosaltres. Sí, això seria la, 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 la qüestió seria seria eh, simplement una cosa de trellat, de gastar-se els diners raonablement, gastar-se el que lo justetet i, i, i la resta dedicar-la a altres coses. Mira, este matí estava, jo tinc una, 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 una xiqueta de 9 anys i em diu, papà, per què no arreglen el barri? I li i en diu també, i per què no arreglen l'Ausias Marc en aquests diners si n'hi ha diners de sobre? Ara, ella no entén que, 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 que els diners no... No, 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 eh, no, bene, no, no, hi sent des ja, ja. Però clar, ella diu, Oi, pues, n'hi ha diners, pues, per què no arreglen l'institut al que va la, la meva filla major? Que, està, que, que, fa, fa pena i, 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 i està caigant-se trossos. I, i, I té unes escales, té tres escalons per, a, per, a, per a accedir que, que no està preparat per a, per a minus vàlids, n'hi ha barreres arquitectòniques. Clar, és que se'ns diu, no, hem de rebaixar les llumes i fer caminar per a que puguen accedir els minus vàlids. I si és del parc i n'hi ha diverses barreres arquitectòniques, n'hi ha diversos passos de cebre. Eh, L'institut eh, no té una rampa d'accés. Això sí, per a les eleccions sí que es posa una rampa. Des de tota la vida, perquè vagin a, a, això. Clar, i veus una sèrie de coses i dius, ostres, és veritat, no? I com anem, fa pensar. Anem entrant ja, si vos pareix, en recta final. Ignasi, eh, quines valoracions traus de, mm. -hmm. de ser Positiva. Que si els veïns eh, tenen el talent del president, jo estic segur que n'hi ha acuerdo. Uh -huh. I jo, com sou sempre sincer, crec que ho ha demostrat en este miss de comunicació, <coughs> i, perdó, i ho ha demostrat al llarg de tota la meva vida, tant en la política com en la societat com a tal. És, el, és la millor solució. I jo, vist el talent, torno a repetir que estic segur que en un percentatge altíssim van a plegar acuerdos. Va, la teva I, conclusió no, com a... No, I recorde, recorde, Domés, és que jo, al tindre molts anys, li he fet una pregunta perquè no recordava. L'edifici que tenim ara, en què si col·legi anglès o no col·legi anglès, Ixe va vindre, és que vull també que recordes aquells que ara te massacren d'un costat o d'altre, eh? mm. es dius que sense consenso es van demanar els diners a Europa. És que venen d'Europa. van tenir que portar nosaltres uns altres poquets, també. Per què no tenien que haver anat aquests diners a altres coses, m'entens? Si estava en un lloc inundable. Vull dir-te això mm. perquè en la sensatez que tu m'has demostrat avui, vull que calibres sempre que el qui es presenta tu com a eixa, ovelleta blanca, no la negra, no l'ovella negra, no és el més o la més adequada, m'entens? Mm. En ambes parts. És només una reflexió. Sí, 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 una altra de les coses positives que traguem d'aquesta conversació, Paco, és que eh, s'ha oferit com a, com a fer de veïns a eh, parlar, ajudar, sí, sí. comentar, dir, eh, aportar, etc etc. Sí, com sempre, amb el que mos ha buscat. Sempre mos té ahí en ajuda del veí, i l ho he dit a Joan, sí, quan sí, vull parlem... Sí, sí, s'ha de contacte i, i, evidentment, sí. Eh, L'únic que n'hi ha que fer és, eh, a veure, equilibri, diàleg, arribar a un entente i ja està. És que no n'hi ha més, no, no, no es pot dir més. Eh. Es, jo sempre dic lo que quan un veí no vol una cosa s'ha de queixar. I el govern que estiga, este, l'anterior, el que vinga, eh, si no arriba a un acord sempre tindrà problemes en els, en els veïns. Mm. La manera de no tindre-los és consensuar Exacte. i ja està. Tu poses el punt final, Miquel. A mi m'agrada també en aquest cas el talent que he vist, que diuen que ens havien pintat el dimoni, que també és bo no conèixer. Fatiga, no? sí. tu també conèixer. Sí, no estava bo... mirant i rabo té, no en té. No, no. Ni banyes. Ni banyes no també és bo conèixer també el, Talant talent i, i en queden una cosa, no? I que és evident, i és que el barri de Corella eh, dona pel sac, entre cometes, eh, desperta. Abans, què passava abans? Aquesta és la pregunta. Per què? No què, sinó, si esteu despertant, què em passava abans que, que estàveu adormits? És perquè veig que, Independentment ja sí, del cas t entén, t entén. de Sant Pere, no, Roig de Corella, respecte, sí, eh, està, està Armand Soroll, Aleshores sí? està despertant. Què passava abans? Permitís-me simplement un incís, eh, aprofitant aquesta, Joan. La fórmula de cinc presidents d'escala, i crec que recordar que tu també estaves en aquesta última reunió. No, ja no estava. No eh? Què el pareix aquesta fórmula? La decisió de final que, que la aquestes persones. A veure, diverses mm, coses. El, el que està dient que està despertant els veïns, eh, jo crec que també canvia molt una cosa en la societat. La, la societat està, està menjant-se, vol participar, vol que les coses, que s'escolte a la ciutadania. I jo crec que això és una, una de les coses. Jo trobo que estava, la gent estava adormida, pot ser que estigui dormida. Jo parlo per mi. Jo, el dic, jo, jo em vaig menjar el que m'afectava a mi, jo ja, jo ja em vaig mobilitzar i jo, i, i gent que està al rededor, al, al, al meu alrededor, gent que també està en l'associació en aquest moment. Bé, eh, veure, eh, eh, pel que dia de la participació ciutadana està molt bé el, que estàs dient. De fet, n'hi ha un article de l'ordenança cívica que diu eh, que el govern eh, ordenaça per fomentar i garantitzar la convivència ciutadana en l'espai públic de Gandia, de juliol del 2010 que es diu que facilitarà de qualsevol servei municipal existent o que es pugui crear, que tots els ciutadans de Gandia, tal, i eh, fer a eh, exacte, en efectes, l'Ajuntament a realitzar les accions de mediació en els conflictes que poden generar-se. Nosaltres estem pel diàleg i tal, però clar, el problema que tenim és eh, que poses un cartellet i mos estaquen una multa de 700 euros quan està mm, tot, tot l'espai públic, incloent eh, propaganda de, de l'Ajuntament, que l'altre dia vam fer una foto i dic, ostres, si això és propaganda d'una cosa de l'Ajuntament, una activitat de Nadal, això, i venen a rear-nos en el pal el pal que, que di, tu dius tu, que venen el palo. Nosaltres tenim poca capacitat de xantatge, és, és, és l'Ajuntament el, el, el que ven el palo. Clar, tu dius, che, què fem? L'altre dia vam fer una, una alba davant de l'Ajuntament, volíem fer una perola, però vam dir, vinga, va, no fem una perola, anem a fer una cosa festiva, per a que d'alguna manera vejam que no anem a que no. rear... Tu, tu, tu creus que vale? una en un plenari, quan estaves un plenari... No, va això... ser al principi, va ser al principi. Tu, però plenari. el plenari sí. estava duent-se a terme i nosaltres ens miràvem en les cares i dient d'ahir baix què passa. Vale. Oye, tu creus que això... Si em permets acabe, val? vull dir millor això que van ser dos cançonetes i ja està, i que, que començarà a fer soroll això. Vale. Però a bueno, eh, això que, que pot ser que interromperem el, el plenari cinc, cinc minutets, Eh, si ho posem en la mateixa balança d'una multa que es posa d'una manera, per dir-ho finament, sesgada, o sigui, d'una manera parcial, o sigui, no s'aplica aquesta normativa d'embrutar de, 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 l'espai públic de la mateixa manera, en el mateix reser a tot el món, és que són coses que tampoc ajuden massa al diàleg. No? Jo crec que estareu d'acord amb mi, o en aquest sentit. Però això toco que no, la fórmula, exacte, que no I la fórmula que estàs comentant de la comissió, Eh, home, és una fórmula, però jo no sé, el, el, triar a, a, a 23 presidents d'escala i dir-los, bueno, a veure, qui vol va estar així? I tu, pues, jo, pues jo, pues no sé, no sé, no, no, sé quina representativitat, ningú els ha triat, però bueno, jo preferiria un fòrum un poc més ample, que estiguin l'associació de veïns, de, de, de Reis de Corella, que, està que comentant Paco, eh, eh, nosaltres que per estar ahí vam tindre que sol·licitar-ho per escrit, demanar, tal... O sea, no és es que mos convidaren, és es que mos van insistir. Eh, I després també, tampoc estaria malament que estiguin també eh, a, tres, eh, a tres partits polítics que tinguin la, la representació. Diré, quan més veus que puguen enriquir el, el tema, millor. Jo trobo que això seria, seria lo interessant. De fet, ara s'han fet unes jornades de participació ciutadana que, eh, i, i, i el que està l'encontre veïnal de, de fer de veïns. Jo crec que això... Això és, és, un, és un, és un espai fantàstic per a posar en pràctica tot estes, eh, totes aquestes qüestions teòriques de participació ciutadana i que és bonic i que, que estaria bé, pues... però, però jo crec que es queda molt limitat. Jo confia en la bona voluntat d'aquestes persones, però no s'ha triat ningú, s'han triat allí un poc així no, un poc arreu i, i ja està. I, i en fi. Bé, doncs pues amb aquestes paraules tenen que aparcar, eh, mai millor dit, el tema del parc de Sant Pere. Mos quedem, eh, Ignasi, en la paraula diàleg. Total. Miquel? Joan? Jo espero que sí. espero que sí. Diàleg i equilibri. Diàleg i equilibri. Canviem de tema, canviem de tema i Joan Sisca ens anem a peu del de que anem a parlar, del següent tema. I és, són eixes jornades que per part de, de Feraveïns estan celebrant-se a on sí que hi ha una representativitat, eh, Paco, de tot el món que es posa els seus criteris polítics de lo que està fent-se o de lo que volen posar al públic. Sí, bé, a veure, nosaltres vam muntar l'encontre veïnal eh, per a és per a que millorar la, la, la participació ciutadana, sobretot l'associacionisme veïnal, perquè veus que ixen, eh, salvem la UIR, salvem el parc, salvem el no sé què, i l'associacionisme veïnal està un poc parat, és de veres. Llavors, eh, la meva intenció ha sigut pegar-li un menetjonet a l'associacionisme veïnal de Gandia. Eh, manera de fer-ho, vaig eh, bueno, de, de decidir partir en dos coses, en dos, en dos jornades. La primera a una joventut, que són els que mos tenen que dir per on tenim que anar, que la, la gent nostra jo ja considera que, que ja estem arribant un poquet al final de, de la nostra... Aviat, no? Sí, i ja tots tenim alguna coseta que, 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 que amagar. Entonces estos saben i estos són els que mos tenen que dir per a on haguem d'anar la cosa. Entonces, van dir, pues, anem a obrir-ho a totes les forces polítiques, per lo menos representades, que estan representades legalment en l'Ajuntament. El, el, eh, el primer dia, ahir, van estar eh, noves generacions del PP, joves socialistes, eh, bloc compromís i eh, Esquerra Unida perquè el van convidar perquè té associació juvenil. Les demés partits no podien convidar perquè no tenen una associació juvenil. I no cabriu a la casa de la marquesa A Ademés, també per temes de temps i Héctor Cisca, eh, que és el president del Consell de Jove, que representa tota l'associació més juvenil de Gandia. Eh, el, el tema principal era participació ciutadana, lo que estava dient Joan, mm. para que mos diguen lo que tenim que fer. Eh, va estar molt interessant, Eh, a, molts, a, a molts presidents d'associacions no els agrada el que es diuen els joves, Eh, però és això, tenim que escoltar-los a ells va estar molt interessant, de veres que va estar molt interessant a per dir-los que tots vam vindre es van posar a la nostra disposició però ho tenia una assistència molt, molt important sí, hi havia molta eh? gent, gent. per un tema d'estos que, mm. que normalment la gent van quatre gats anem a dir que gairebé vam omplir la sala 180 dir, persones, no esperàvem tant esperem que avui rebentem no tindrem prou, <laughs> prou, prou puesto per anar perquè al el vindre els tres espades i agrair-los els tres que vinguen. En este cas, Joan, eh, està, ha, està complicat el que la gent torni a creure en, en la política i en els polítics. És es que és complicat, és es que és complicat i sobretot quan, quan moltes vegades, és el que diu Paco, que, que les, les associacions, moltes vegades, és es que és molt complicat ser independent de, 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 de l'àmbit polític, no de, de l'àmbit polític, sinó del poder. És no? complicat, eh, manté un poc la independència i perquè si ho eres, eh, perquè ho eres, i si no ho eres estàs polititzat i és, és, és una miqueta complicat i sobretot si, si, si subvencions i tal poden jugar en aquest en tema i és, és una miqueta complicat. Però sí que és, eh, jo, jo crec molt en la participació ciutadana i jo crec que jo, de veritat, que eh, aquest moviment que he tingut i jo estic coneixent molta gent del barri que no coneixia, gent molt sana, molt agradable i m'alegre molt del que està passant en aquest sentit, perquè estem menjant a gent, veus el barri, jo veig des del meu balcó, veig quantitat de pancartes de gent que salvem el parc d'una manera respetuosa i això, i simplement que és gent que està mobilitzant-se per una cosa. Perquè en aquest cas, Ignasi, qualsevol manifestació, sempre que sigui respetuosa, és legal, benvinguda i aplaudida. Bé, jo, el em fan recordar quan, quan Juanjo era un crio, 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 i jo no deixava de ser un jove. No, la Flores tindria 12 anys, entonces. Estem parlant del 78 i la meva reivindicació era total i absolutament com la vostra. I jo me trobava soles. Jo mai he actuat en el 79, ni 20 anys després, en la política des del punt de vista del meu partit. Jo he sigut una persona igual que vosaltres, reivindicativa, de la societat gandiana. Mai. De fet, vull que ho sapieu, en les comissions, jo mai he volgut que es parlara del Partit Popular o de UCD anteriorment per fer jo una proposta. Jo volia que aquesta proposta hi Si la volia monopolitzar per PP o per UCD anteriorment, els de més no estaven d'acord. <coughs> Mentre que si tan sols l'expressava com un ciutadà més, podia obtindre el que ara els joves estan fent amb vosaltres, que és acudir i reivindicar. Jo volia que es fera, jo no volia que el meu nom estigués en l'acte. Estava perquè tenia que estar, mm -hmm. però res més. Trata de dir que si logreu, cada un amb la vostra responsabilitat, que això es multipliqui en els joves, si els joves són extraordinaris, el que passa és que necessiten un cap que es porte per la normalitat, no que es desvien i que vos apoyen i vos ajuden a cada una de les reivindicacions que aneu a fer d'avui endavant, com d'ara, per carrer, estàveu portant-les d'un altre fet significatiu. I el que m'acaba de dir, que hi ha molts i avui més, bueno, pues, de satisfacció, de satisfacció total i absoluta, i veig entonces... Jo, en este cas, eh, Miguel, en la presentació havia dit que Paco no sé si si tenia clar o no sabia no, perquè ser el president de de Fedavins, bueno, deu de ser un mareig i màxim quan abans, bueno, per a que de una manera buatra contents i caiguéts ja les subvencions anaven a agrapar-s, que pràcticament no tenen un duro portar un moviment i portar iniciatives com estes és per aplaudir. És el que t'havia dit antes de que estàvem dormits o no de Corella, tu mateixa ho, ho acabes de dir. Antigament eh, estaven moltes juntes de districte i moltes eh, associacions de veïns regades en subvencions eh, que avui semblarien estafalàries i que avui, com no n'hi ha diners, pues aleshores eh, diu «m'ha de reinventar, aquest espai oliopai no res», diu «pues com m'ha de reinventar?», pues Armant soroll, manifestant-me, eh, eh, mostrant la meva disconformitat en certes coses i benvinguda siga si això és la forma de que tota aquesta bambolla pues, isca. No? És a dir, n'hi ha veïns, ni ha veïns que tenen algo que dir, que els agrada o no els agrada el parc, el carrer, el semàfor o l'arbre que han plantat. Aleshores, benvinguda sigueixa. que és fruit d'altres calces. Per això di jo que no és que Roig de Corella... És dir, estava dormida, per exemple, i, claro, estava ben regada, hi havia multitud d'associacions de, de tots els colors i àmbits, tenien el cor de la ciutat en, en, en Roig de Corella, perquè sí, perquè no que estudien la història i en aquest cas, ara vegem els veïns, que siga, que, que, que eh, senten, eh, eh no se senten còmodes en aquesta rehabilitació, remodelació del Parc de Sant Pere i aleshores eh, manifesten la seva disconformitat. Ja que escoltar-los, benvinguda siga. En altres temps, se dit, callaet, ara el això, farem el que tinguem que fer i te donarem per allà per una altra cosa. Porque me echó en el caso de Rodrigo de del Trinquet. También lío el canto. Pues mira, pues tenemos a Borefema, hacemos... a el hospital. Es decir, para que pegues en cada distrito, eh, salve mi lío que tens Una de dos. O es todos contra el PP de Arturo Torró, o es que es Beíns. Y bueno, un momento. Así yo comencé a despertar, porque ya, ya no, ya no me engañes. Antes de te faré. calla perquè Xina... Jo trobo és... que és la segona part. Jo trobo que és que eh, la, la, la gent, en els temps que, vi, que, vivim, la gent està molt sensible i, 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 i una de les coses que, que, que hem de fer des de l'associacionisme i, i tu com a president de fer de veïns és encausar aquesta... Esa aquesta ixe disconformitat, aquestes ganes de participar, aquestes ganes de fer, sí, això i, fer i, i, eh? i, anar, i anar per ahir. Per això vam cridar ahir als joves perquè ens diguin com ho tenim de fer i com ho tenim de pensar. Jo encansar. crec que la gent està despertant perquè és un canvi sociològic molt important, que la gent està molt, molt sensible a... a, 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 a... ja s'han cansat de que, de, de, de que des del govern es diguin s'ha de fer les coses així, així, així. No, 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 és que s'ha de fer... S'ha de fer, s'ha de fer, de fer escolta. Està molt sensible, com diu Joan, o, o està en menys no suma? Perquè antes és el que estava dient. Ahí teniu X mil per a les festes no, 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 veïnals. Joan, Joan parla amb molta raó perquè ha hagut un canvi substancial en estos set anys últims des del set, sí. diria des del vuit. Sí, sí, el vuit sí, sí, és quan es comencem empresaris, treballadors i societat a notar que això se n'anava, es derrumbava. Que que mos dien la Champions League i que mi amigo Sarkozy no me lo permite, però llevo razón, no? Això es dia. És de veres que en eixos moments, com bé ha dit Miguel a, a lo llarg del matí, de la nit, resulta que eh, ja no... Antes no dien res i ara sí que es meneixen. Bueno, pues, tindrem que acceptar també que es mereixen, que aporten i que mos donen una lliçó però sempre cívica. Evidentment. Sempre. Eh, jo crec que si la sabem encausar la joventut mos ha que demostrar moltíssimes coses. Tenim que ajudar-los perquè ells, per el caràcter i per la joventut, es desvien un poquet, es desmadren un poquet, tots amb... El lo saps, saps, eh? Eh? Perdona, és lo que però, el que toca. Com ho sap, eh? Perdona, és el que toca, és el que toca, eh? Però, i jo estic al costat d'ells, però <coughs> externament, òrden. Internament, bullici externament orden. I se bullisse que el trasladen, però en orden. Tornem, tornem a fer de veïns, en este cas, Paco, perquè estic convençut que vosaltres esteu suplint els diners o la falta de diners per idees com esta sí, han de posar un poc d'imaginació en les coses i, i, i de, ens ajuden a algun departament, ens ajuda a qui siga i muntar-nos la vida per fer coses que no costen molts diners i això és una cosa que en el, en el recolzament de, de tots els que han vingut a parlar pues, tampoc costa diners. Després fem un sopar per a que tenien que fer un sopar de gent menor que es fa en tota l'associació veïnal i hem aprofitat i el farem eixe mateix dia. Hem repartit unes invitacions a totes les associacions veïnals i farem un soparet. Però crec que sí que no n'hi ha diners, entonces has de buscar la vida com siga. Nosaltres estem buscant molt per on podem i eh, res, eh, crec que és interessant aquests temes sobretot pel que deia Joan. Eh, participació ciutadana, els joves mos tenen que dir per on anem i ahir ho vam fer, mm. ahir ho vam fer. Encara que no ens agraden moltes coses de lo que ens diuen a Moratos mateixa, eh, ara jo també tinc que dir que, eh, que els vaig dir a ells, que trobe també que, eh, anem a veure, ells estan un poc dormits també. Eh, crec que n'hi han molt pocs jovens que realment eh, aportar a la societat. Eh, per pa, pa clavar-se en una associació veïnal, de moment no vas a l'associació veïnal i manes i, i fas el que et dona la gana, no, tens que entrar de baix, fer unes cosetes, aportar i quan veguen que... que... Entonces, això és el que tirem en falta, el que el jove des de baix s'integra. Ells diuen que han intentat, que no es deixen... No, jo crec que, que si el jove vol, entra i a poc a poc tindrà que anar fent coses. Llavors... Eh, entre tots, mira, antes hem dit en el tema de diàleg i equilibri, així és el mateix, equilibri, Un, per part d'un deixar que entren els joves que són els que han de dir-nos per on que, sí, que d'anar sí. i per l'altre també és, eh, la, la gent de la nostra generació que pot aportar idees és que sabem per on, per on, per on va la vida. Ah, Perquè en aquest ja. cas, i ara si el pare Ignasi anem a pegar un vot substancial, si anem al Congrés dels Diputats i veus Alfonso Guerra, a Ignacio Gil Lázaro, hòstia, porten 35 anys ahí, i, i, i per molt xovi, i per molta gana que tinga, això no, no, no el meneixen ni en el lejia. Estem totalment d'acord, però si el panorama... I, bueno, alumnes meus polítics, eh? estan representant a molts ciutadans en el Congrés i la veritat és que quan estic a soles, és així, potser no ho hauria de dir, però també, també ho diré. Em dona un poc de llàstima que ho haig que estar ahí per a poder viure. Jo sóc crític en els meus més que en els altres, perquè els altres ja sé que no puc confiar i en els meus jo he de confiar. Per tant, si confio i després no me resulten, doncs pues, hi ha una discrepància dins de la meva persona tremenda, del ditxo a i un bon trecho. I és el problema. El tindria que està allí hauria de ser només, només, per el motiu i l'orgull de representar a una ciutadania en un congrés de diputats, a mi em va costar els negocis, però jo tornaria segurament a caure en el mateix error. Perquè el que no fa cosa en 8 anys Joan, per presupost que no fa ni en 7 ni en 27. Sí, clara, és això... a més, jo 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 sóc partidari de que de, de que es limitarà el, els els manaments i que la gent estiguera en política També no com una mal. carrera i és dedicar-se a això professionalment, que tampoc que és lícit, o sigui, estar en política Sí, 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 és lícit, no està mal, però en un càrrec de responsabilitat en una presidència de govern, en una, en una alcaldia inclús jo crec que més de 8 anys s'entra eh, en dinàmiques que no, que no són bones per a la democràcia. No? És. Que no. I, i, I el que comentaves tu de, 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 de l'associacionisme veïnal, eh, és veritat que, la, que hi ha que donar veu a, als joves. Clar, els joves tenen l'impetu ah. que volen, ho volen tot en seguida i ho volen ràpid. I, clar, i, el que, i és, hi ha una dita que és molt, molt significativa. El que no és als 20 anys, uno <laughs> ha de ser comunista. piròman, ha de ser piròman, <laughs> si i als 40 no, sí. es converteix en bomber. No o sé sigui, ja vull jo, que és una evolució que ha de ser natural, i és normal, i és... I és, és sa, més, eh? perquè ens fa replantejar-nos coses i fa que tinguen aquesta ímpetu, aquesta energia. I xe, xe, tu penses i dius, que te, transmet, el, transmet, el, transmeten aquesta energia, això. Que moltes voltes acabem quan ja tenim una certa edat acabem acomodant-nos a això sí. i és interessant tindre aquesta sang nova i això i, i clar, i a lo millor ells, ells no ve, veuen que a lo millor són unes estructures que, que estan molt consolidades i tal i, i volen un altre cauce d'actuació. Ja. Però clar, hi ja, ja, ja que veure de quina manera podem donar-los, acollir-los i, i, i que vagin entrant. Bueno, Però... pues estem entrant ja en l'àrea xicoteta, en recta final, i en aquest cas eh, bueno, no sols en política hi ha gent que perdura i perdura amb les píriles d'Uracel, perquè agarren el president de la Federació de Futbol, i això jo crec que va néixer quan Maradona pues, encara estava... Vaya usted a saber, vaya saber tonde. No per, per, per lo menos. Entrem en recta final, com hem dit, en un tema, jo penso que d'alegria, d'alegria perquè des de feia molt de temps que l'hostereria de la nostra ciutat no tenia un pont de desembre tan positiu. Senyor Paco, això parla d'una recuperació mig econòmica, no parlem d'alegries estrafalàries i també d'una tasca per part de eh, la Conselleria de la Regidoria de Platges i de turisme que pareix que està menejant ja el tema i que està portant el que volia fa tres anys i mig a la nostra ciutat. Sí, ens eh, basem en els datos que passa sense, eh, n'hi ha hagut un, aquest pont eh, ha sigut bo, el temps ha acompanyat, eh, jo, jo de, de turisme sé el que, que, que diuen les associacions eh, hosteleres, hoteleres, a SEMSA i companyia. Ells estan, diuen que el, estan portant una política consensuada en el, en el, en el govern. Entonces, en, este tema n'hi ha que comentar tots, n'hi ha que escoltar els professionals, els que més saben són ells. Mm de recuperació, Joan? Bueno, la veritat és que tampoc ho tinc molt clar jo. jo. no sé si això serà un xicot de síntoma de recuperació, no? però el que està clar és que hi ha que dissenyar alguna manera que que és de, el, el, turisme es, des, es i, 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 i atraure turisme de qualitat. Allà, allà, sí que hi ha que anar a, a, als experts de, de, en turisme i preguntar i veure i ahir tenim, una, tenim un tema que és el que, que, jo, no, que no, jo no estic en el, en el tema que és el, el de la platja de la Uira, vore de quina manera es podria fer compatibilitzar ecologia i turisme i, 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 i traure-li rendiment ahir a, a una... a una difícil me per lo pones. Això, per això, dic, per això dic que això seria interessant veure, gent d'empresaris de, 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 empresaris, de catedràtics gent que es dediquen al turisme i que vegin a veure de quina manera es pot fer, es pot respectar, es pot rehabilitar, mm. perquè, perquè jo trobo que això és una cosa que, que, que és turisme un, de qualitat. Un minut mosqueta, que jo, jo estic segur, eh? Jo estic segur i, es, i es els plànols o maquetes que es van presentar i les idees van per bon camí. Si són capaços també algú, algú, de cedir el que tot no siga virgen, perquè és que eh, jo voldria que tot fora virgen, però és que no podem, en la recuperació, que és el que ens interessa, en el tema turístic, jo estic segur que els datos que estan donant des de l'estranger, i dic estranger per a no parlar de cada una de les organitzacions que ens ho diu, la banca espanyola incluïda, i, i tots els signes ens porten a que per Galícia, nosaltres estem, estem molt mal, eh? la costa mediterrània està fatal. Però és que també forem els últims que deixarem les coses. La ferramenta vam ser els últims. Ara hem de ser els últims també que agarrem el tren, lamentablement. Però si tu agarres Galícia, País Basc, o La Rioja, o Castella Lleó, Madrid mateixa i Aragó, t'estan donant un percentatge de normalitat, jo no diria d'esplendidesa, sinó de normalitat en quant al tema econòmic de reactivació del treball i de la indústria i de tot, estem exportant moltíssim. En este, en este tema poses tu tant, punt final, Miquel. eh... Tant, estem acertats. En cap costarà un poquet així, però estem acertats. Uns datos a tindre en compte que no ixen del govern, ixen d'una associació d'hostelers i això pensa que és en positiu, en un pont que habitualment la gent pegava a fugir el que podia a la neu. Sí, evidentment, això de tot són esclaridors i denoto que estan fent-se bé les coses per part de qui siga, dels talers, de govern... Si sí, estan, ben estan ben fetes, Estan eh? ben, ben fetes. Som la primera platja que obrim en l'estat espanyol, el 15 de març, i l'última que tanquem en l'estat espanyol, el 15, el 12 d'octubre. Aleshores, si hem allargat un pel·liu més per arribar al pont de, de la Constitució i la Puríssima, doncs benvingudes siguin aquestes xifres i benvingudes siga la labor que des de diversos sectors sí. està fent-se, perquè, curiosament, en el del turisme, a veure si ja també és de veres, van tots a ja una com a Fuente Ovejuna i sabem que és un dels nostres pilars fonamentals com a ciutat i comarca. Pues a més de paraules, tenim que de posar punt final. i final. Don Ignasi Malonda, moltíssimes gràcies. Bona nit. Records a la gent del Grau, que és fantàstica. Sempre. Sempre els grauers estan ahí. Bona nit i gràcies. Miguel Pérez, gràcies com sempre. A vosaltres. Fins demà. Senyor Císcar, un plaer, quan vulgui, accedir a casa. Moltes gràcies. Quan, quan ens convideu, assistirem i en diàleg, en talant positiu i, i res, i, i endavant. Paco, l'experiència positiva. Sí, molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos. Enhorabona per aquest xerrades. Gràcies. I a vostès, com sempre diem, són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.